Hola, com va? Avui us porto un llibre que a mi em va divertir molt, que em va agradar bastant, que és aquest llibre. I avui m'heu de permetre que no només us parli una mica d'aquest llibre, sinó de la meva lectura. Durant un temps vaig estar aficionat, absurdament, a mirar el programa Viajar, aquest que fan de viatges, a mirar un programa de creuers, tots els programes de creuers que hi havia. No perquè m'agradin els creuers, sinó justament perquè com que no m'agraden pensava, bueno, com que no hi aniré mai, doncs m'ho miro a la tele. Perquè, bueno, jo ja sé que els creuers no són per mi, que no està tancat amb tanta gent, jo més d'anar a la meva i tenir independència. I m'agradaven, però jo més mirava amb un cert cachondeo. Em feia gràcia, no? Tot era molt maco, molt bucòlic, la veu de la narradora era com molt sensual, no sé, ho trobava exagerat. Que jo accepto que la gent faci vacances com vulguin i facin creuers, però jo no m'hi veig, o sigui, penso que m'agafaria alguna cosa. I potser jo sóc un tio raro, però després vaig descobrir que hi havia aquest llibre, jo ja coneixia Foster Wallace, i bueno, allò que mirant bibliografia vaig acabar sabent que hi havia aquest llibre i el vaig trobar en castellà. Ara ja l'han traduït, algo supuestamente divertido que nunca volveré a hacer. I ara l'ha traduït recentment, fa poc, l'han traduït al català la Periscopi, l'editorial Periscopi, que l'ha traduït com a He ballat breument la conga, que és una de les frases que surt al principi. Aleshores, Foster Wallace és un autor nord-americà, jo crec que avui en dia molt conegut ja, li van encomanar un reportatge, o sigui, aquest llibre és un reportatge en realitat, li van encomanar un reportatge per la revista Harper's, li va pagar una pasta perquè ell no volia fer-lo, perquè ell sabia que se'n fotria. I no, la Harper's li va voler contractar per fer un reportatge. El reportatge sobre un creuer de luxe al Caribe 7 dies, tot inclòs. I fa el viatge, efectivament, però clar, tot ho passa pel filtre d'una mirada cínica, corrosiva, que se'n fot una mica de tot. Van apareixent personatges que són reiteratius, no? La cena con el capitán, i resulta que, clar, a la taula pues, ha de sopar cada nit amb la mateixa gent, i al final té rivalitats amb un nen que li toca la pera, bueno, coses així. També coses que no surten en els documentals o que si fas un creuer suposo que no t'enteres, tota la part fosca dels creuers, els treballadors, la intendència, com els tenen mig esclavitzats, com la comandància, jo que sé, els oficials són una mica cabrons. Aleshores, com viuen els turistes això, i després una mica la filosofia, la mentalitat nord-americana que hi ha aquí sota, jo crec que occidental, no només ja nord-americana, és un producte occidental però que avui en dia ja és per tots. O sigui que això dels Caribe, però pel Mediterrani segur que l'estratègia, la cosa ideològica deu ser la mateixa. Després de llegir aquest llibre jo vaig continuar mirant tots els documentals de creuers, de Viajar, que em veia que hi havia a la tele, però encara amb més descodificant-los amb una mirada irònica. Es pot riure amb aquest llibre? Sí, té coses molt divertides, després té una part seriosa, més seriosa, que analitza com funcionen els creuers, particularitats, a part de l'estil propi del Foster Wallace, les notes, per exemple, hi ha moltes notes a peu de pàgina, perquè clar, és un reportatge, és un assaig, per dir-ho d'alguna manera, aleshores hi ha notes que a vegades són més llargues que la pàgina en la que estan. Que això tampoc és que sigui una novetat, però és un joc divertit. La traducció, en aquest cas al castellà, és del Javier Calvo, que us parlava l'altre dia d'un llibre seu, que és traductor. I la versió catalana, no recordo qui l'ha traduït, però el llibre valdria la pena tenir-lo perquè no inclou només aquest reportatge, sinó d'altres reportatges, perquè he sentit, a més, per exemple, un reportatge de Roland Garros, sembla, o coses així. I això està molt bé.
O sigui que igual també me l'agafo jo quan acabem de confinament. Igual me l'agafo en català. Aquest llibre deu estar a tot arreu, digital i en moltes edicions i... Bueno, et passo una estona. Vale, adeu.